Les excavacions a la vila romana de la Sagrera van recuperar aquest dimarts a la tarda un cap de marbre, probablement del segle II després de Crist, que podria representar el déu del vi Bacus. La peça, que es troba en un bon estat de conservació, és pràcticament un cap a escala natural, però es desconeix si és part d'un bust o d'una figura de cos sencer. Un cap romà, diguem-ne, que des del punt de vista de l'arqueologia de la ciutat de Barcelona té una característica molt remarcable, que és el primer que surt dins d'un context arqueològic. Els museus de Barcelona estan plens d'escultures romanes de la ciutat, però que o bé sortien, diguem-ne, dins del rebliment de les muralles que es posava per enfortir la pròpia muralla o vinculat, doncs, a monuments funeraris. El cap es va trobar a uns 3 metres de profunditat en un antic pou d'aigua situat sota el pont del Treball, en la que seria la zona rural de la vila. És una vila d'un personatge important de l'elit de Barcelona, donades les dimensions de les restes que ens estan apareguent. D'una banda, el conjunt termal, sabem que és un conjunt privat, i aquest element ens permet afirmar que era una vila d'importància ja al segle II després de Crist. La troballa es portarà fins al centre del Museu d'Història de la Zona Franca, on s'haurà de netejar i procedir a un estudi per determinar correctament l'origen i la tipologia de la peça.